Ichi, ni, san, shi, go, roko. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 i només 6 graus de separació. Algú coneix el concepte dels 6 graus de separació? Algú ens el pot explicar amb una frase? Jo estic a 4 graus del George Clooney. Traduït el que ens acaben de dir a primera fila, podem contactar qualsevol persona del món a través de 6 contactes, 6 amics d'amics. Uau! Des de qualsevol poble dels Pirineus podem contactar qualsevol persona de Tòquio, Nova York o Barcelona. El que veurem durant els propers 10 minuts és veritat? Són 6 graus de separació o són 600? I com podem activar aquestes cadenes que ens lliguen a les diferents persones del món? Bé, les mates són molt fàcils. Les mates són molt fàcils. Cadascú de nosaltres coneix a 100 persones. Aquestes 100 persones coneixen a 100 persones. Que coneixen a 100 persones. Hi ha 100 persones. 100 elevat a la 6 fa 1 milió de milions de persones. Amb 6 graus de separació podem contactar a 1 bilió de persones. Les bones notícies és que en aquest món només hi ha 7.000 milions de persones. Per tant, que ens sobren contactes? Podem contactar a tothom d'aquest planeta, i un altre, fins a 145 planetes. Uau! Això és la teoria, però a la pràctica els meus amics es coneixen entre ells. Potser a la pràctica no funciona. Doncs molt bé, un experiment del 1967, Stanley Milgram, Harvard University. Què va fer? Va tenir 160 paquets a Omaha, una punta dels Estats Units. Un i només un corredor de borsa a Boston. Aquests paquets havien d'arribar al corredor de Boston. Però no es podia mirar l'adreça a les pàgines grogues i enviar-ho per correus. Això seria massa fàcil. S'havia de passar el paquet a una persona a qui parlessis tu de tu, que coneguessis suficientment com per parlar de tu. Doncs bé, l'experiment comença. Els paquets comencen a anar cap a Boston. Al cap de 4 dies, tan sols 4 dies i 3 passos de separació, el primer paquet arriba a Boston. L'Stanley Milgram els diu al seu equip: això serà la bomba, seguim. Acaben l'experiment, fan els càlculs i el promig de passos per anar des de Nebraska fins a Boston va ser, qui ens ho diu? Va ser 5,7. I d'aquí ve el concepte de 6 graus de separació. Uau! Això s'ha repetit en múltiples experiments, a través d'e-mail, a través de telèfon, entre actors de cine, entre membres de consell d'administració, entre diferents classes socials, entre diferents races, etcètera, etcètera. I sempre s'ha aconseguit al voltant de 6 graus de separació. Uau! Se n'ha fet obres de teatre, se n'ha fet llibres, se'n va fer un programa a la BBC el 2008 on amb la càmera anaven seguint els paquets. Se n'ha fet una pel·lícula el 1993. I read somewhere that everybody on this planet is separated by only 6 other people. 6 degrees of separation. The president of the United States, a gondolier in Venice, just find the right 6 people to make the connection. 6 degrees. Fins i tot aquesta pel·lícula s'ha traduït a l'espanyol. Cada ser humano es una nueva puerta abriéndose hacia otros mundos. 6 grados de separación entre nosotros y el resto del planeta. Pero hay que encontrar a las personas adecuadas. Fantàstic, podem contactar tothom a través de 6 graus. Però a la pràctica, per exemple, aquesta persona que viu de la beneficència als Estats Units està a 4 graus del seu president. Coneix el seu assistent social, que coneix el director d'assistents socials del seu estat, que coneix el ministre de l'assistència social, que coneix el president. Però creiem que pot activar aquesta cadena? És així de fàcil? Bé, fins aquí només sabem que tenim 6 graus de separació. Però jo necessitava eines
per donar quan faig conferències amb escoles de negocis o amb associacions empresarials. Em falta una eina. Què vaig fer? Vaig viatjar al passat, fins al 1967. Vaig intentar parlar amb l'Stanley Milgram. No vaig aconseguir, una persona de molts pocs amics i que generava molta controvèrsia a l'època. Què vaig fer? Vaig comprar el número 1 de Psychology Today, on hi havia l'article publicat. Vaig llegir-lo sencer, vaig llegir la lletra petita i vaig tornar al present. Què vaig aprendre? Moltes coses, entre les quals que no tots els paquets van arribar a Boston. Quants paquets van arribar a Boston? Qui creu que en va arribar 90% dels paquets? Que aixequi el braç. Qui creu 80%? 70%? 60%? 50%? En va arribar 27,5% només. 3 de cada 4 paquets es van quedar pel camí tirats. Què va passar? Alguns intermediaris no els interessava, alguns intermediaris se'n van oblidar, alguns intermediaris, qui sap. No hi havia suficient valor pels intermediaris. Hem d'aportar valor als intermediaris perquè els paquets arribin a destí. De fet, els altres experiments que van replicar l'experiment d'en Milgram per e-mail, etcètera, etcètera, tots aconsegueixen un grau de succés molt baix. Hi ha molts paquets que es queden pel camí. Hem d'aportar valor als intermediaris. Les cadenes existeixen que ens connecten a tothom del món, però hem d'aportar valor als intermediaris. Com podem aportar valor? Podem penjar bitllets de 50 de la capsa que n'agafis un i el passis? Bé, això no funcionarà. Podem activar les xarxes socials via LinkedIn, per exemple? Això és la xarxa social d'una persona que es diu Lisa Rodwell. Podem enviar missatges. Vull contactar el president per Europa de la Coca-Cola. Envia-li aquest missatge. Bé, no hi ha prou valor pels intermediaris. Què podem fer? Hem d'aportar valor als intermediaris, que pot ser, per exemple, informació que veuen quan passa el paquet. Pot ser l'excusa per contactar una persona que fa temps que no parlen. Pot ser l'excusa per parlar amb algú que hi tenen poc accés, el recepcionista d'una empresa per parlar amb el president. Miri, han deixat aquest paquet per vostè, m'han dit que li doni personalment. Hi ha d'haver valor pels intermediaris, si no la cadena es trenca. Un dels casos, el 1976, que van replicar per telèfon, van aconseguir 85% d'èxit, 85% dels missatges que van arribar a destinatari. Com ho feien? Anava per telèfon, anaven parlant amb qui et sembla que podria parlar per aconseguir arribar a tal persona. Quan els deien, no sé amb qui podries parlar, tiraven enrere i li deien a la persona d'abans, la persona que em vas dir no coneix a ningú, saps algú altre? I tiraven per una altra branca. Doncs si fem això, anem parlant amb la gent, intentem parlar amb la gent, vull aconseguir parlar amb el president per Europa de la Coca-Cola, saps amb qui podria parlar? I et diuen, sí, et presento el meu amic Schindel d'Àustria, va ser directiu de la Coca-Cola. Parles amb el senyor Schindel. Parlant amb ell, saps com li pots aportar valor. Després li envies un llibre d'Andorra, una caixa de puros. Pots aportar valor quan parles amb la gent. Aportant valor, aconsegueixes que el teu missatge arribi fins al final. El que us heu de quedar d'aquests 10 minuts és, si no aportem valor a la gent que hi ha entre nosaltres i el destí, el missatge es perdrà. Si aconseguim descobrir el codi secret, la recepta màgica, que aporta valor a tots els intermediaris, aconseguirem transformar els 6 graus de separació en 6 graus de connexió. Moltes gràcies.